Tal i com ho descriuen els del museu, la nova exposició és el racó del discurs que explica la relació entre el paper i els documents farmacèutics, és a dir, que mostra el paper del paper en el món del medicament. La primera sala, la més atractiva visualment, dedicada a la publicitat, mostra els ventalls amb un collage i els cartells publicitaris més originals de diferents marques de medicaments, alguns fins i tot amb algunes històries i algun joc amagat. I la sala següent acull una gran diversitat de petits objectes relacionats també amb el món de la medicina. Una de les vitrines més curioses és la dedicada als cigarrets, i és que els papers aromàtics s'han fet servir per la bronquitis crònica i per l'asma. Les etiquetes són l'altre objecte que omple aquest espai. Aquestes eren les encarregades de determinar la composició del medicament i també la seva funció. A més d'aquest mostrari de la farmàcia Balvell, l'exposició també arreplega les aportacions de Josep Ventura, de l'antiga farmàcia Gispert de Cardedeu. Aquesta vegada el museu ha apostat per una exposició de detall molt visual i creada per ser vista amb lentitud i sense pressa.